ara aquí al costat. Volia explicar tot el que m'havia anat. Molt bé. Te la porto. Molt bé, molt bé. Oh, mossèn Giovanni! Bàrbara, home. Elena. Ai, nen. Ai, nen. Sí. Miri, si vostè creu convenient, jo parlaré amb l'Antonio i li faré comprendre que després de 2 anys de matrimoni, la Bàrbara necessita una mica de repòs. Repòs? Sí. És una manera de parlar. Bé, és una manera de parlar, home. Vostè i jo ja ens entenem. No n'estic segur. La Bàrbara ha estat ofesa moralment. Gran, no crec que tingui ofesa físicament. Ni penso que pot haver-hi una cosa dolenta al tenir un marit massa ardent. Però si no és això! Ah, no? Doncs què és, digui? No, senyora, de cap manera!